Benvolguts, benvolgudes a la formació sobre com tramitar una alta d'un ajut econòmic per al flux del Servei de Persones Sense Sostre o flux SPSS. Abans de començar, assegureu-vos que teniu accés a l'aplicació, o bé a través del portal del professional o de la URL que apareix en pantalla. Aquí us presentem el flux complet per a la tramitació d'un ajut econòmic prescrit des d'un centre o equipament SPSS. En aquesta tramitació participen dos perfils claus, el professional SPSS i el referent del servei o equipament SPSS. Recordar que tot el que es realitza des del perfil del professional també es podrà dur a terme des del perfil del referent de servei. Un cop dins de l'aplicació, per començar la sol·licitud d'un nou ajut, ens dirigirem al menú de gestió d'ajuts. Expedient alt ajut i se'ns obrirà l'opció de buscar els expedients que hi ha dins del sistema. Recordar que, per tal de poder donar d'alta una sol·licitud d'ajut, caldrà que l'usuari tingui expedient al CIAS i atenció oberta al servei o centre en qüestió. En l'apartat de cerca d'expedient, localitzarem un expedient fent servir els criteris de cerca, com ara el nom, el cognom o el número d'expedient si el coneixem. Un cop localitzat a l'usuari en qüestió, clicarem a la icona Alta sol·licitud per tal de començar la sol·licitud d'alta d'un nou ajut econòmic. En aquesta pantalla, com a primer pas per preparar l'esborrany de la sol·licitud, s'haurà de verificar les dades del sol·licitant. Per defecte, les dades del sol·licitant coincidiran amb les dades de la persona beneficiària i, en el cas que el beneficiari sigui menor d'edat, llavors caldrà indicar qui serà la persona sol·licitant de l'ajut que, igualment, haurà d'estar donada d'alta al CIAS. El professional podrà verificar les dades següents: les dades personals del beneficiari, les dades del sol·licitant de l'ajut i les dades del centre. Un cop verificades, clicarem Següent si el sol·licitant confirma que les dades estan actualitzades o podrem desar un esborrany de la sol·licitud en el cas que manqui alguna dada. El segon pas és completar les dades de concepte i justificació de l'ajut que s'està sol·licitant. Com a mínim, s'hauran de completar les dades obligatòries que estan identificades amb un asterisc. Per seleccionar els camps, simplement es desplega el menú i es tria l'opció que ens interessa. Un cop tinguem tots els camps seleccionats, clicarem Afegir per a poder continuar. Veurem com s'ha creat l'ajut en el menú que assenyala amb els conceptes mostrats. En l'apartat de justificació d'ajut, caldrà especificar de manera obligatòria el motiu de l'ajut i es podrà adjuntar documents que ho suportin. Si durant la tramitació de l'ajut faltés alguna informació per completar la seva tramitació, podrem desar la sol·licitud en esborrany, clicant Desar esborrany, i recuperar-la a través del menú de notificacions i tasques. Per contra, si s'ha pogut completar tota la sol·licitud, clicarem al botó Finalitza, que completaria el tràmit de la sol·licitud d'alta d'un nou ajut. Una vegada completat el procés d'alta per a un nou ajut, es mostrarà un resum de les dades de la sol·licitud, que inclourà el número de sol·licitud associat i el número d'expedient de l'usuari sol·licitant. En el cas que haguem fet més d'una sol·licitud alhora, aquí es veuran reflectits els números dels diferents ajuts. En aquest pas, es generarà un document justificant conforme s'ha tramitat l'ajut en qüestió. En el cas que no se'ns obri el document directament, podrem accedir al document clicant sobre el número de sol·licitud i se'ns dirigirà a la sol·licitud en qüestió. Al menú de l'esquerra clicarem Imprimir sol·licitud. En aquest val podrem trobar el resum de tota la sol·licitud. Aquest val s'imprimirà i primerament es signarà per l'usuari de la sol·licitud confirmant que ha rebut l'ajut i un cop aquest torni amb el justificant, el val el signaran el professional social i el referent municipal del servei, confirmant que l'usuari ha fet servir aquest ajut per cobrir la necessitat bàsica. Un cop l'usuari porti el tiquet comprovant o justificant de l'ús de l'ajut, ens dirigirem al menú de notificacions, tasques i en l'apartat de sol·licituds pendents de validar, buscarem la sol·licitud en qüestió. Accedirem a la sol·licitud corresponent clicant a la icona Carregar sol·licitud. Abans de validar-la, caldrà adjuntar el justificant o tiquet corresponent. Per a realitzar-ho, anirem al menú de l'esquerra dins de sol·licitud i clicarem Annexes. Crear un nou annex i adjuntar el document.
Un cop adjuntat, tornarem al menú Dades Sol·licitud, on podrem comprovar que el document adjuntat es troba a la sol·licitud. Si és així, el professional podrà clicar sobre el botó Validar i es validarà l'ajut per seguir avançant en la seva tramitació. Aquest pas és el darrer pas del professional SPSS i la sol·licitud d'ajut passarà al perfil del referent de servei o del director per a poder ser validat i justificat. En el menú de tasques del referent del servei o equipaments, apareixen dues tasques que necessiten la seva gestió: sol·licituds pendents de validar i sol·licituds entregades i pendents de facturar. En el menú de sol·licituds pendents de validar, busquem la sol·licitud en qüestió i accedim a ella mitjançant la icona de Càrrega sol·licitud. Se'ns obrirà la sol·licitud i podrem veure totes les dades d'aquesta. En accedir al detall d'una sol·licitud, serà possible realitzar les accions següents: cancel·lar la tramitació de l'ajut, en la qual s'haurà d'informar del motiu; retornar la sol·licitud al professional SPSS, ja sigui perquè manquen dades o no hi ha el justificant de la despesa. Aquí també caldrà informar del motiu. Modificar algun camp si es requereix. O, si tota la informació és correcta, el referent de servei podrà validar la sol·licitud i passarà a l'estat dependent de justificació. Des del menú de Notificacions i Tasques, en el menú de sol·licituds entregades i pendents de facturació, podrem veure aquelles sol·licituds que requereixen una justificació. Podrem accedir a aquestes sol·licituds amb la icona Carrega sol·licitud. En aquest últim pas de la tramitació d'un ajut per al flux de SPSS, per tal de justificar l'ajut, caldrà informar de manera obligatòria del camp Número de factura, que requereix de 7 dígits. I fins aquí la tramitació d'alta d'un ajut econòmic per al flux del Servei de Persones Sense Sostre o flux SPS-S.